Jornada 5 en el grup tercer de la segona divisió B. Resultats: Huracán València 2, Reus 1, Andorra 3, Maonès 1, Mestalla 3, Ontinyent 1, Orihuela 1, Nàstic Balears 1, Sant Andreu 2, Olímpic 1, Gandia 0, Mallorca B 2, Manacor 3, Saragossa B 1, Llagostera 0, Badona 0, Lleida 2, Terol 0 i l'Hospitalet 1, Dénia 0. L'Huracán continua en pas ferm en el seu debut en la segona B. Després de 5 jornades, el conjunt valencià continua invicte, suma 3 victòries i se situa en la segona plaça de la classificació. Per darrere té un Orihuela que empata a casa contra altre dels equips potents de la categoria, l'Atlètic Balears. A la ciutat esportiva de Paterna, la notícia positiva ha sigut la primera victòria del Mestalla. La llàstima és que ha sigut l'Ontinyent la seva víctima. A més, el Gandia perd el primer partit de la temporada i ho fa el Guillermo Lagüe davant el filial del Mallorca. Deixes les jugades de gol que anem a veure a continuació en segona B. N'hi ha gols molt bonics, també, en aquesta categoria. El primer resort que anem a veure és el de l'Huracán, que està fet un huracán i estava ahí dalt en la classificació. No ha perdut cap partit i es manté invicte. Anem a veure les imatges d'aquest partit contra... Tercera victòria de la temporada de l'Huracán València, que ahir supera per 2-1 el líder, el Reus Deportivo, que tot i això continua primer en la classificació. 1-0 arriba en este centre d'Omar, que Morgado remata de cap. Miren com la rematada de Pablo Morgado la toca el guardameta i després de colpejar en el travesser, torna a pegar en el porter del Reus i entra. Era el minut 28 i 3 més tard, Trujillo de lliure directe empata el partit. Vegen com el baló entra pel mig de la barrera, acabant així amb la imbatibilitat de Paco en lliga. La imbatibilitat pues, es muy bonito, pero es una simple anécdota porque pues, en el fútbol es muy difícil mantener siempre la portería cero, porque pues, hoy ha sido una falta y que ha tocado en un rival en la barrera y ha descolocado al portero, pero bueno, seguimos trabajando, lo importante es que el equipo ha ganado y a seguir. El Reus se queda en 10 per l'expulsió de Taranilla en la primera part. El 2-1 el feu Pablo Vidal als 58 minuts de partit. Gran acció de Pablo Vidal que retalla dins l'àrea i bat Àngel. Després arriba l'expulsió d'Amarilla i el partit s'igualà, però els últims intents d'empatar del Reus moriren en les mans de Paco. Victòria de l'Huracán i ara el que anem a veure és un empat del partit que vam veure ahir en directe, en 9-2. Orihuela, 5 jugadors de l'Atlètic Balears, ex de primera divisió. Sí, ja ho vam comentar en la primera jornada de Lliga, pràcticament. Un equip s'ha reforçat amb un tot esta campanya. Però així tot s'ha avançat en el marcador, però a la fi l'Orihuela ha pogut empatar l'encontre. Són les imatges del partit. En un bon partit, jugat davant una calor de justícia, Orihuela i Atlètic Balears s'han empatat un gol. La primera part es pot resumir en aquests últims minuts. Baló al pal de Teo. Increïble el que ha fallat el davanter de l'Orihuela. Expulsió de Dani Gómez per agafar de la samarreta un contrari sense baló. I l'errada boca de gol de Pereira per haver avançat els mallorquins. Refrescats a vestidors, David Sánchez executa un giro directe que acaba en el fons de la porta d'Unai Alba per avançar l'Atlètic Balears. L'Orihuela, llançada a l'atac, i un home que esta nit va a somiar amb els pals. Teo, de nou llança la soca amb bonis i abatut. Mala sort. Està canviat amb el penal i l'expulsió del defensor balear, Martín. Execució de la pena màxima d'Òscar Rico i empat. Els del Baix Segura han cregut en voltejar el resultat i, de nou, el pal ha evitat que Òscar Rico materialitzara en gol una bona jugada. Yo les pido a los jugadores que sean atrevidos, que vayamos a por los rivales y estoy muy, muy contento por la actitud. Eixe atreviment i soltura en el joc que demostra Orihuela el tenen situat en el tercer lloc de la taula a 2 punts del líder del grup tercer de la segona B. I este és un esport que se juga amb els peus i el resum que anem a veure del següent partit, cap dels 3 gols s'ha marcat amb el peu. Però està el cap, que també s'utilitza el cap, i també val, no les mans, el cap sí. Anem a veure gols, 1-0, minut 1, 30 de falta, i gol de dia, quin partit d'este, Sant Andreu Olímpic. En el minut 43, veient la celebració del conjunt català, només acaba de començar l'encontre, empatava l'Olímpic de Xàtiva, el gol de Ramon. I 2-1 definitiu, veurem ara la jugada, minut 87, centrada de Rubén i gol també de cap de Ledesma. Si vol més de cap, para el cabàs. Pues marxo molt fotut d'ací, perquè crec que el resultat és molt injust. De totes maneres, hem perdut un aspecte del xoc que és fonamental, que és la pilota parada. Ens han pillat en 2 accions a pilota parada i normalment en aquesta categoria el que perd l'estratègia normalment perd el partit i així n'ha sigut.
Jo avui del partit del Gandia millor no ja vaig jo, a dir. Jo dic alguna cosa, diré que ha perdut el Gandia, que està fent una molt bona temporada, però ha perdut a casa contra el Mallorca B. Gandia 0, Mallorca B 2. Ha jugat millor en la primera part el Gandia, però no ha pogut aprofitar les ocasions que ha disposat en els primers 45 minuts. Ocasions com aquestes que estem veient. El Guillermo Lagüe que presentava una bona entrada perquè l'equip es mantenia invicte en la part alta de la classificació, però en la segona part tot ha canviat radical i absolutament. Ara veurem els gols. Deixa-me-los a mi. Ahí els tens. Els dos gols del partit. El baló que es queda dins l'àrea ahí. Sí, un arriba, fica la cameta i marca. Han arribat en la segona part. El primer minut, el minut 64. I ara el golàs de la jornada. I se serà el definitiu. Ha arribat 4 minuts més tard. Ahí està la jugada i gran gol de Vigas. Execució perfecta i de segur que ha sigut un dels gols més importants, més interessants i més bonicos d'esta jornada. Bé, serà ja, per a tu, ja per a mi ha sigut un gol horrorós. Sí, ara... I per a l'entrenador del Gandia... Més també. Encara, no? Un partido en el que se ha puesto mucho empeño y esfuerzo y que no hemos sabido materializar las ocasiones que hemos tenido. Y el Mallorca en ese aspecto ha sido superior. Ha sacado una eficacia tremenda, incluso con el segundo gol en un sitio inverosímil, pues han aprovechado sus oportunidades, que es lo que manda en el fútbol, el aprovechar, el ser superior al rival en los goles. En lo demás no cuenta para nada. Tens raó, home. Si tu no marques gols, no pots guanyar cap partit. S'ha acabat. Són les coses que manen. I el Mestalla, per fi, ha marcat gols i ha guanyat l'encontre. I una altra volta davant un equip valencià, davant l'Ontinyent. Això és l'autèntica llàstima. 3-1 per al Mestalla. El Mestalla ha aconseguit avui la primera victòria de la temporada, després de derrotar per 3-1 a l'Ontinyent. En el minut 9, Bernat obria el marcador en favor dels valencianistes i abans d'acabar el primer temps, Adrián Cuevas s'encarregava del 2-0. Però encara quedaven gols per veure i la segona part era el torn de Paco Alcácer, que després d'una passada del capità valencianista Miñano marcava el 3-0. Era el minut 63 i els de Vicente Mir controlaven l'encontre. Hemos tenido ocasiones, el equipo ha jugado bien. Y hemos defendido bien, que también es importante. La pena es el gol que nos han hecho a última hora, pero por lo demás estoy muy contento por la actitud de los jugadores y por el partido que se ha hecho. Y es que, a falta de 5 minutos, pero al final del partido, Kikín sorprendía amb un gol que ya de poc se'l servía als de la Vall d'Albaida. L'Ontinyent, a més, acababa l'encontre amb 10 per l'expulsió de Carlitos en el 43. Que no quiero poner como excusa el arbitraje, pero que ha ayudado a que ocurriera lo que ha ocurrido. Todo suma, aquí todo suma, ¿no? Al margen de estas dos jugadas puntuales, que podían haber cambiado el signo del partido, la clave ha estado en que el Mestalla ha tenido mucha efectividad. El Mestalla havia sigut superior i sumava 3 punts importantíssims per a dur la tranquil·litat, mentre que l'Ontinyent, amb 7 punts, se situa dècim en la taula.